Bon dia a tot el món. Jo soc Mubarak Awel i volia donar-vos la benvinguda a tots al concert de la campanya excel·lent de la Diputació de València. La nostra benvolguda banda sinfònica ens interpretarà la banda 2014 de José Beteta i a continuació l'Escola Canta 2023-2024 de Maria José Belenguer, i en aquest acte acompanyarem la banda als alumnes del CIP Carrasquer, i les obres que els xics i xiquetes del centre cantaran són Els Superots, L'Illa i La Lluita de Maui. Al finalitzar aquestes tres últimes cançons es farà una petita rifa. Després continuarem amb les obres de la banda i serà Juanito el Harry de Ignacio Sánchez, Festa a l'Alavenc d'Enric Murillo, Rapsode Valenciana de Manuel Penella, Internet Symphony, La Heroica de Tandun i per últim l'himne regional valencià de José Serrano i Simeón. També voldria anunciar-vos que a la plaça de l'Ajuntament el dia 7 de juny es farà el concert complet, serà a les 7:30 de la vesprada, i ahir es faran les 7 cançons que els xics i xiques del centre Carrasquer cantaran. Avui només es fan 3. Vingueu perquè s'ho passareu molt bé i damunt farà airet. I ja sense més preàmbuls, donem la benvinguda al nostre benvolgut director, Fernando Parrilla Climent.
es farà un breu descans per a la rifa.